El motiu d'aquesta roda de premsa així l'Ajuntament és perquè enguany la clàssica passa a formar part de lo que és la Copa d'Espanya d'Aigües Obertes. Concretament, la prova que es disputarà així serà la novena etapa. Això ha suposat un sobrecost econòmic de la prova que el club ha intentat afrontar conforme ha pogut i ens ha demanat un poc d'ajuda a l'Ajuntament i després d'estar mirant, quadrar un poc de pressupostos i tot, doncs hem fet l'esforç d'ajudar-los i farem un conveni. Enguany la travessia passa a tindre un punt, diguéssim, de més important. Enguany s'ha aprovat el que la gent que organitza travessies venia reclamant, que era fer una Copa d'Espanya, com una espècie de lliga. La sort per nosaltres és que la travessia Benicarló-Peníscola ha sigut una de les 15 escollides d'entre totes les travessies que es van presentar a tota Espanya. Això no només és un plus pel Club Natació Benicarló, que és el que organitza, sinó per les poblacions de Benicarló i Peníscola que reben a gent no només ja del territori nacional, sinó que al tindre la qualificació de travessia a nivell open, també venen a dalt gent de l'estranger, perquè pels seus països trauen punts per les classificacions de les travessies. En quant al conveni, doncs tenim que estar agraïts a l'Ajuntament en aquest cas. El suport econòmic que ens aportarà, doncs, ajuda a compensar una miqueta el gran cost econòmic que suposa organitzar una prova del Campionat d'Espanya. Hem tingut que ampliar el pla d'inscripció perquè la gent, a aquests tipus de nedadors els dona temps a realitzar la inscripció. La sortida de la prova llarga és a les 9 del matí. A totes les inscripcions se faran a partir de les 7 del matí. Bueno, les inscripcions, la recollida de xips se farà a les 7 del matí des de la palla del Morrengo. El dia de la prova o el dia abans, que se fa una presentació també en el Gran Hotel de Peníscola, allí també se poden recollir. El que intentem és ficar dos punts de replegar dels xips, perquè tots els nedadors és obligatori que porten xips perquè estiguin controlats. Entonces, d'aquesta forma, el que intentes és evitar que s'aglomera la gent el primer dia de la replegada dels xips. D'aquesta forma, una vegada tinguin tots els xips, anirem pujant els autobusos i els anirem portant a Peníscola. El dissabte a les 7:30 fem un briefing tècnic, que es diu, paraules modernes d'avui dia, que és una explicació audiovisual pels nedadors que vulguin ja anar a replegar els xips, on nosaltres hi farem una projecció de quines són les boies que se trobaran durant la prova, quines són de pas obligatori, perquè n'hi ha dos o tres boies que són de pas obligatori i les altres són simplement d'orientació. I doncs, bueno, pels que participen en la Copa Espanya sí que és important el tema de les boies de pas obligatori, perquè venen jutges nacionals a cobrir la prova i aquests jutges aniran exclusivament als nedadors que fan la Copa Espanya, amb la qual cosa, si un se salta una boia, el jutge li traurà la bandera vermella i automàticament estarà fora de la prova. Vull dir que si continuem amb el suport de l'Ajuntament i de les cases que ens estan ajudant, com va dir, Aigües de Benassal, el Gran Hotel Peníscola, la Fundació Caixa Benicarló i tal, actualment en Espanya només n'hi ha una prova que pertany a la Copa del Món, que és el descens al riu Navia. I la idea que nosaltres portem és, doncs, hem passat un parell d'anys que ens dona temps a organitzar-ho i que estigui tot ficat, doncs que la travessia Peníscola-Benicarló entre dins del panorama ja internacional, però com a Copa del Món. Dins de la prova estaran les tres proves a nivell de puntuació pels nedadors que competeixen a nivell d'elite, i després estan els nedadors populars, doncs que se tiren a la prova curta per tindre el goig de nedar una travessia, i n'hi ha alguns ja que són alguns històrics a nivell de la prova llarga, que no han sigut mai federats ni res. La participació que s'espera pot rondar entre les dues proves els 200 inscrits. En aquests moments n'hi ha aproximadament uns 140 ja confirmats de participació, i en l'ampliació de les inscripcions que tenim fins al dimecres per a la Copa d'Espanya, considerem que ahir entraran uns 10 més. Val? Però després tenim tota la gent que comentàvem, que estava als autonòmics i que estava a expenses d'inscripció, que tindran inclús fins al mateix dia de la prova per poder inscriure i a replegar el xip.